sí. Ja sóc aquí. Ai, nena, perdona, Barcelona està impossible. Jo com que vinc amb bus... Per on cau el teu poble? Ara surts del teatre, agafes la C-17 a la sortida de la Meridiana fins a la AP-7. I allà, més o menys, entre les Terres de l'Ebre, sí, i el Montnegre, vale? Saps o no? A mi m'agrada anar de porta a porta. No depens de ningú i si pot ser, saltant-se els semàfors. La gent del meu grup, bé com pot, doncs mira, si venen de la Teixonera, doncs faran el que poden. Hi ha Nou Barris, doncs... On és Nou Barris? No ho sé. A mi em treus de l'Eixample i em perdo. I després del pont, i apareix el poble... Ai, mira, ja són aquí! Va!